concentri en el quadre aquell que li he presentat i vagi omplint, posant creus, totes les coses aquestes, que sereu capaç en 20 minuts d'omplir-me això. Quan això estarà omplert, us heu de dividir els 9 punts. I cadascú de vosaltres, vida quotidiana. I llavors afegiu a un local, no? Que el pintor, quan pintava, ho feia amb energia, perquè si tu agafes un pinzell amb oli i fas una traça així, es queda gruixuda. Delimitar el mismo Què hi veus ara? Què hi veus ara? Aquest grup ens ha tocat el quadre fet per un impressionista francès que es diu Toulouse-Lautrec. El quadre que us anem a explicar es diu La mujer payaso. El tema de l'obra és la vida quotidiana, exactament és una festa. Les figures són humanes i reals i semblen que són riques. I sembla que estan en un bar perquè estan parlant, perquè tenen unes cares molt contentes. Les formes són realistes. Les figures van de més petites a més grans. I els colors igual, perquè aquí estan com més lluminosos i aquí estan més foscos. I també els contorns de les figures també. La composició és que està centrada. Hi ha tantes persones aquí com aquí i són com grups. Les línies són rectes, corbes i trencades. L'orientació d'aquest quadre és vertical. Aquestes persones estan agrupades com un rectangle i estan horitzontals, en fila, com un rectangle. Els colors són lluminosos i hi ha molts colors. I els colors són reals. I els colors són alegres perquè el ros i el groc són molt alegres. La llum és artificial perquè com estan dins d'un local, la llum no arriba dins del local. Les ombres estan poc accentuades perquè hi ha llum artificial i és de nit. Aquest quadre li surt que és un oli sobre llis. Hem descobert que en el quadre que ens fa sentir felicitat per als colors que hi ha, que són molt alegres. També ens agrada el vestit de la noia, aquest vestit, no? Perquè té molts colors vius i és molt xulo i és divertit. I el pintor volia que miréssim de com vestien a l'època. Jo en el quadre veig felicitat perquè ens demostra com es vestien abans els pallassos. I tu, Clàudia, què vols dir? Que aquest quadre és xulo perquè hi ha poques dones pallasso en el món i tot això, i això vol dir que com vestien les dones pallasso i tot això. Les quadrilles de la... Que si les línies, és a dir, aquestes ratlles són... Sentats! La dona embarassada. El pintor es diu Marc Chagall. El tema d'aquesta obra és la vida quotidiana. Com podeu veure, aquesta dona està embarassada. Les figures són inventades perquè, a veure, el nen no es pot veure quan estàs embarassada i estan volant, i la dona aquesta és pobra per com va vestida i tot. Són a una granja. El que fan és volar i carregar. Com podem veure, quasi totes les formes són o quadrades o triangulars o cercles. Hi ha algunes formes que són poc delimitades
es difuminen. A la perspectiva hi ha figures que són més grans i més petites. A la composició hi ha els colors escampats i també l'espai està tot ple de colors. Tipus de línia d'aquest quadre són corbes. Els colors que veiem aquí són oscurs, reals i alegres. Totes les parts del quadre no són iguals, perquè, per exemple, aquí n'hi ha la llum de la lluna i aquí encara està la posta de sol. Com veiem, la llum és natural, però totes les parts del quadre no estan igual d'il·luminades. N'hi ha més fosques, més claretes. Les ombres són poc accentuades. Aquest pintor ha utilitzat la tècnica d'oli i acrílic. Quan veig aquest quadre, per mi és els animals.